Molt bon dia i benvinguts de nou aquí en aquest espai a Plató Obert. Avui la política torna a ser la protagonista perquè tenim amb nosaltres el portaveu del grup municipal Ara Molins, Ramon Sánchez, antic tinent d'alcalde, i parlarem amb ell una mica fent valoració d'aquest inici de mandat i sobre la seva estratègia política des de l'oposició. Ramon, benvingut. Bé, vingut, m'ha fet això d'antic. Dic, ostres, allà. És es que ja queda lluny, no? És es que, es que fet, l'últim cop queda, que teníem queda, aquí sí. com, a, com a regidor de, sí. de Fira, encara com a tinent d'alcalde. Sí, I sí, ara sí, ens trobem sí, aquí per, per, per veure el persona. govern amb altres ulls, no? Correcte, sí, sí. Com sí, estàs? Sí. Doncs molt bé, sí. molt, molt tranquil, molt relaxat. Eh, és veritat que agafar una miqueta de llunyania del que és el dia a dia de l'Ajuntament eh, dona certa tranquil·litat, eh? Dona certa tranquil·litat eh, uh, és veritat que jo, per la forma de ser que tinc, possiblement, eh, uh, les coses me les prenc molt a pit i a mi els problemes de la ciutadania m'afecten molt i quan estàs al govern i veus que no tens la capacitat o la, la solució adient a cada problema, doncs a mi això em provocava molta angoixa i molta uh, intranquil·litat. I això, doncs, ara els problemes venen d'una altra manera, la gent continua, evidentment, doncs, explicant-te les seves necessitats, tu intentes ajudar, a transmetre al govern actual, doncs, eh, escolta'm, aquí hi ha un problema, aquesta noia té aquest problema concret, sisplau, que se la trobi des de serveis socials, eh, escolta'm, aquí com es pot solucionar aquest problema d'obres que aquesta persona s'ha posat en contacte amb mi, per tant, intento fer una miqueta de pont encara aquella gent que en té com a referència per tal de, de poder-los ajudar amb, amb quelcom del seu dia a dia. Han, han passat pocs mesos d'aquest nou, nou mandat, però com valores aquest inici que està posant en marxa? Home, aquest serà un mandat complicat. Aquest serà un mandat complicat. Ho sabíem eh, quan vàrem acabar eh, el mandat anterior. Sabíem que, eh, principalment, doncs, eh, la pandèmia ens havia acostumat eh, al fet que relaxés la, la regla de la despesa a tenir diners eh, per tot allò que volguéssim. Eh, possiblement això, si no es canvien, eh, no serà així. I, per tant, havíem assumit una sèrie de compromisos i una sèrie d'obligacions que realment, eh, possiblement, s'allunyen bastant del que és el pressupost real de l'Ajuntament. I, per tant, ara toca prendre decisions d'allò que fins ara era normal dur a terme, doncs ara, possiblement, s'haurà de deixar de fer o s'haurà de prioritzar. Prioritzar és una paraula que a mi m'agrada molt posar a la taula perquè és evident que al govern li toca prioritzar. I, en aquest sentit, doncs, eh, aquest inici de mandat ha estat un inici en el que el primer que hem vist des que no hi ha un govern de convergència al govern doncs eh, és que els impostos han pujat una autèntica barbaritat. Han pujat un 5% el, que és l'impost de l'IBI i també amb les taxes eh, entre un 5 i un 10, afectant molt també a tot el teixit comercial i també al mercat municipal. Una de les coses que nosaltres vam posar sobre la taula, que en teníem que ara ja no podem dir que és un cobert que està al costat del comerç local, perquè un govern que l'únic que fa és pujar els impostos i les taxes, sobretot al eh, comerç local i també al mercat municipal, doncs és evident que no pot eh, dir una cosa que no és. Però en aquest sentit, doncs, el eh, veurem eh, que s'estan duent a terme allò que ja venia, eh, aquelles obres que s'estaven acabant d'executar, eh, bastant molest eh, pel fet de que la plaça d'Octubre a dia d'avui encara no s'hagi inaugurat o no s'hagi donat l'obertura a la ciutadania, amb una, diguem-ho clar, i jo ho he expressat així en diferents comissions informatives i també en el ple, amb una, jo crec, que falta de voluntat de poder solucionar un problema que teníem per la situació personal d'un tècnic municipal, i això ha provocat que la ciutadania no s'hagi pogut gaudir d'aquesta plaça durant els darrers quatre mesos. Crec que això és un fet que no s'hauria de repetir i és un fet que no ens agrada. I, per tant, doncs, estem en aquest inici de legislatura en el que ells que, que abans es dedicaven a criticar tot el que feien nosaltres, doncs ara són els que defensen eh, de manera inclús valenta doncs, eh, els postulats que abans, d'una doncs, altra manera, quan estaven en una altra situació, criticaven-ho. Mm -hmm. Va ser aquestes últimes eleccions del maig del 2023 quan estrenava aquesta nova candidatura, ara Molins, que es defineix com una llista molt heterogènia, no? on hi havia doncs, figures, eh, diferents representacions del del municipi. Tornem enrere, recuperem aquests resultats electorals. És una llista que va tenir quatre regidors, que ara mateix eh, uh, esteu des de l'oposició, i es va posicionar com a tercera força uh, a les eleccions municipals a Molins de Rei, tot i ser, com dèiem, una, una candidatura completament nova. I és un, és un resultat que va valorar força positivament. Correcte. Eh, jo crec que eh, vam fer una feina excel·lent eh, pel poc temps que vam tenir eh, uh, i era el, jo crec que el reflex més gran de, del que era aquesta llista, una llista amb molta gent amb moltes ganes de treballar per Molins de Rei des de l'anonimat. Hi ha molta gent que no va voler inclús, ni anar a la llista i que va córrer com el que més i això jo crec que s'ha de posar en, en valor perquè són gent que al final l'únic que volia era que aquesta llista, que era una llista, com has dit, transversal, hi ha gent que ve del món de les esquerres com de Podem, d'una antiga iniciativa del PSUC inclús, a gent que té un pensament més neoliberal, a gent que som més de centre, per tant, aquí el que s'ha posat sempre sobre la taula doncs és poder treballar per munts de Rei, millorar la nostra vila amb diferents persones, amb diferents sensibilitats, i això jo crec que és la grandesa, la, la, la el que enriqueix aquesta llista electoral, que amb el resultat que vam treure, doncs, l'únic que puc fer, que em doneu aquesta oportunitat, és agrair-los-hi, a totes aquestes persones que ens van donar confiança eh, i que continuarem eh, aquí batallant perquè el 2027 el nostre resultat encara pugui ser millor. Estem aquí per fer una oposició valenta, digna, responsable, que crec que és una paraula que també s'ha d'utilitzar molt i, i, en aquests moments és eh, molt important eh, des del punt de vista d'intentar fer allò que sigui millor per Molins de Rei, ja ho faci o proposi l'oposició o ho faci des del govern. Per tant, nosaltres amb això hem estès la mà en diferents qüestions al, al govern municipal per el, tot allò que nosaltres puguem donar eh, al nostre punt de vista i puguem ajudar. Eh, ens estem referint, per exemple, a coses puntuals que nosaltres érem molt importants, el tema de l'aigua, el tema com eh, intentem fer canalitzacions per poder portar aigua regenerada, una cosa que ja s'està posant sobre la taula, però hauríem de ser capaços de ser valentos, valents i poder avançar-nos aquest eh, debat i poder-la apropiar al centre del poble i que poguessin tenir doncs, als nostres carrers i altres actuacions allà llarg d'aquesta aigua regenerada. Crec que això és quelcom que nosaltres ja estem posant sobre la taula. Feia poc parlant de que nosaltres eh, volíem tenir una reunió amb el govern per poder parlar sobretot també del que ha de ser el pressupost 2024, per posar sobre la taula aquelles que eh, propostes que nosaltres teníem en el nostre programa electoral que creiem que són positives per Molins de Rei i que possiblement s'han de començar a estudiar i valorar eh, de cara a que en el futur es puguin dur a terme i això és el que estem eh, doncs, intentant tancar per veure quan podem fer aquesta reunió eh, per poder doncs, explicar-los amb més contingut eh, quines seran les nostres propostes. Però, en definitiva, crec que nosaltres en l'avaluació que fem d'aquell resultat és que hem tret un resultat excel·lent, que possiblement algú fins i tot els hi va molestar, que no se l'esperaven, però jo tenia una confiança absoluta amb l'equip. L'equip eh, és el que ens va donar la força, eh, l'empenta amb la que vam fer-ho, la capacitat d'autorganitzar-nos i d'arribar a tothom. Crec que aquesta va ser la gran màgia, crec que vam fer més carpes que ningú, vam embustiar més que ningú, que ho vam fer nosaltres. Ens coneixem tots els blocs de pisos de, de Molins de Rei i això, eh, que poca gent s'ho pensa, eh, et dona també una realitat molt, molt clara i meridiana de quina és la realitat de molts blocs de Molins de Rei i això és important tenir-ho sobre la taula quan parlem que hi ha molts blocs de Molins de Rei que no tenen un ascensor i que això és una problemàtica enorme, sobretot per la nostra gent gran doncs això ho veus i, ho vius quan realment fas aquesta embustiada doncs eh, tu mateix no ho encarregues a una empresa i veure que això va ser moltes d'aquest resultat eh, que vam treure molta part de culpa, diguem-ho, en el bon sentit, és això, no? aquesta implicació de tot l'equip i aquestes ganes de, de treballar. De fet, em sorprenia una mica perquè molta gent comentava que arribem a casa i de cop ens trobem al pom de la porta, no, no a la bústia, al pom de la porta penjat un cartell d'Ara Molins. Sí, això... I d'entrada ja cridava l'atenció, com a mínim. Sí, això va ser una, una idea del, del, del nostre company Manuel Erruz, que va, una, va tenir una idea, jo ho tenia claríssim, va dir, farem això, eh, perquè això serà molt, molt impactant, i tenir doncs, eh, aquest bon distorn, aquesta eh, posada en escena sobre totes les cases i a sobre amb propostes per a tots els barris, que crec que és el que ets va diferenciar, que la gent ho veia, i no era només una proposta, la senyora deia, escolti, pel seu barri jo faré això. I crec que en aquest sentit doncs, eh, és molta de les coses que ens van ajudar a tenir aquest resultat electoral. Una cosa que per nosaltres també va ser molt important, per exemple, és posar pel meu número de telèfon una uh, que jo no entenc, com tu mires l'altre dia a la cap de comunicació, dic, fins i tot em va, em va costar aconseguir el correu electrònic d'un regidor. A la pàgina web de l'Ajuntament, fins fa, crec, un vell de setmanes, no hi havia ni el correu electrònic d'un regidor. Com la ciutadania es pot adreçar a un regidor si no té ni tant si, ni tant mateix el correu electrònic? Nosaltres vam decidir posar el telèfon perquè la gent que volgués doncs, es dirigir a nosaltres. Ens va trucar moltíssima gent explicant-nos doncs, problemes que hi havia en el seu barri, en la seva comunitat, Uh, i crec que això va ser positiu i per tant doncs, uh, un, una persona que vol ser l'alcalde eh, doncs el que jo sempre he pensat és que havies de ser el més proper possible i posar el teu número de telèfon que és aquesta màxima proximitat amb, amb un tercer doncs crec que és eh, imprescindible i així ho haurem fet i totes aquestes demandes diguessin que heu recollir al llarg de la campanya com les poseu en pràctica ara o com les teniu en compte des de l'oposició? Doncs ara el que reclamem, sobretot, moltes tenien que veure o amb seguretat, la seguretat és quelcom que... Jo amb això he estat molt criticat, eh? Per parlar de la Guàrdia Urbana, de dir, escolta, hem de fer les coses diferents, jo amb això he estat molt criticat i a mi se m'ha acusat de, de moltes coses, eh? Però les coses han de dir pel seu nom. Jo, quan rebia queixes de la ciutadania, em deia, escolta, jo vaig a la Guàrdia Urbana i no m'atenen com crec que em mereixo, doncs això s'ha de dir. Per què s'ha de dir? Perquè s'han de prendre les solucions, decisions, i s'han de solucionar aquestes problemàtiques. El tema de les escombraries. És un tema que eh, ahir que teníem comissió informativa, doncs precisament en parlàvem eh, d'aquest tema de com es farà aquest traspàs eh, d'aquesta empresa que malauradament doncs, no ha sortit possiblement com molts esperàvem i que possiblement doncs, eh, properament marxarà i que per tant haurem d'assumir nosaltres eh, aquest servei. Aquest és un dels elements que nosaltres hem, hem intentat ajudar. I jo expressava la meva queixa de dir, una decisió tan important com la que haurem d'aprendre hauria estat, eh, jo crec que, elegant eh, doncs parlar amb l'oposició i explicar-nos quines eren les problemàtiques i intentar, doncs, eh, entre tots, eh, cercar solucions. Jo vaig dir una, una frase durant eh, una de les entrevistes que vaig dir Jo si fos alcalde faria un govern de 21 regidors. Crec que 21 regidors tenen la capacitat de gestionar Molins de Rei molt millor que no pas 10 11 regidors. Per què? Perquè al final jo crec que tots el que volem és el millor per Molins de Rei. Hi ha diferències que es poden, eh, suposo, eh, matitzar, però si el que busquem tots és el millor per Molins de Rei, crec que un govern ampli, un govern que tingui aquesta capacitat d'arribar a tothom i de ser el màxim de prover possible i el màxim de, del dia a dia estar allà present, eh, crec que és eh, important i bàsic. I això m'ho dóna l'experiència d'estat en aquests darrers vuit anys al govern. En aquest sentit, en la línia que comentaves, també hem fet aquesta pregunta a altres persones de l'oposició que han estat aquí a plató obert, i sí que el, el, el govern actual, malgrat tenir majoria absoluta i poder fer-les independentment de l'oposició, sí que es va poder mostrar des d'un inici no? molt disposat a, a parlar i a, a poder conversar amb els grups de l'oposició, així, així ho defensaven ells. Com valores tu aquesta predisposició ja en uns quants mesos des que va començar aquest nou govern? del dit al fet eh, hi ha un gran recorregut. Eh? eh certament trobes algun regidor eh, que realment té aquesta capacitat d'intentar eh, explicar-se d'una manera potser més oberta, eh? però no és així amb molts dels regidors. I per tant, doncs, eh, jo em queixo més d'aquells que abans donaven lliçons i, i ara continuen fent allò que abans criticaven. Vull dir, per tant, eh, jo entenia que aquesta nova sàbia, aquesta nova manera de fer, tindria una acció eh, també en el govern i que es veuria plasmada en el dia a dia i, i jo ben portant decepcions. I això no ho puc expressar d'una altra manera. Jo esperava una altra tarana. I ahir, per exemple, ho vaig posar sobre la taula. Dic, home, eh, això crec que era el que reclamava quan estava a l'exposició. Ara que esteu al govern, és el que hauríeu de practicar. I no és així com s'està fent. Per tant, eh, en tot cas, jo suposo que també són pocs mesos que aniran aprenent, que aniran veient com funciona el Trenat. Crec que ten una oposició que té ganes de construir i això jo crec que ha posat el sobre a la taula. I en aquest sentit, doncs, espero que, que en els propers mesos o en els propers anys, doncs, aquest govern encara pugui explicar-se millor, pugui tendre la mà, pugui escoltar, que és importantíssim. Uh -huh. I entrant una mica a valorar també el paper de, de l'oposició, com deies ara, jo també podria preguntar pel fet doncs, que un dels grups municipals que els últims anys ha estat a l'oposició i ha tingut un paper bastant actiu, com ho és la, la, la CUP, ja no hi és actualment a, a l'oposició i per tant la conformen en altres partits completament diferents. Com valores tu el fet que, que no formi part de la institució en aquest mandat? Jo ja, ja els hi vaig dir, eh? jo crec que la CUP és necessària, jo ho vaig dir, vaig expressar amb algun dels seus membres eh, i ho vaig expressar també públicament, crec que una altra mirada i si refresquem eh, les paraules que jo vaig tenir, crec que la presentació de quan vam fer l'acord eh, en l'any 17 amb Esquerra, CUP i, i Partit Demòcrata, I llavors en aquell moment ja vaig dir que era interessant tenir una altra mirada, Eh, cal una altra mirada a l'Ajuntament que porti una responsabilitat social més gran, eh, que porti una manera d'entendre la política més propera eh, doncs, portada una miqueta més a l'extrem, i crec que és interessant. I jo de moltes coses que, que els companys de la CUP eh, van posar sobre la taula, amb moltes d'elles hi estava d'acord. I jo crec que són un partit que ha anat evolucionant, que ha anat entenent també Eh, com funciona la institució, que és, és complicat, i més quan estàs a l'oposició, però certament jo crec que havien arribat a un, a un nivell de maduresa que crec que, que era molt interessant. Eh, el fet de veure que d'aquell any i mig poder estar eh, a govern els va també permetre entendre molt com funcionava l'Ajuntament i coses que ells abans pensant que això es feia d'una altra manera o era més fàcil, veien la dificultat i que a vegades no tot era una qüestió política, tu volies poder tenir o poder contractar personal i des de serveis personals doncs no se't deixava o deien que aquesta situació no es podia dur a terme i això crec que els hi va, eh, va, els hi va fer ulls una miqueta de que realment eh, no era tot eh, culpa vegades, dels governs govern de que no ho sinó que hi havia altres invulnerables que ells possiblement no, no podien veure Uh -huh. Tot i així, diguéssim que el, el la CUP sí que aglutinava doncs, part del públic jove de Molins de Rei, en aquest sentit se sentien molt representats en aquest partit, però dins d'Ara de, de Molins també inclous, per exemple, doncs, el, el a, a persones que antigament formaven part del moviment 15, 15 Arcades. No sé en aquest sentit si us heu mm, plantejat també reptes encarats espe espe específicament a la, a la joventut. Nosaltres, eh, t'agraeixo aquesta pregunta perquè crec que és una pregunta molt adequada. Nosaltres ara estem amb, amb, amb ja posant sobre la taula el fet de que tindrem una nova seu, tindrem una seu eh, d'Ara i aquí ja comença, en aquest període d'aquests tres anys, doncs aquest procés d'intentar eh, captar aquesta inquietud de la joventut de moltes de les qüestions que no s'estan fent i no s'estan fent bé. I, I aquí jo crec que nosaltres tenim un, un llarg recorregut per poder donar a sortir d'aquestes necessitats. Crec que tenim gent molt jove a nosaltres a la nostra llista. De fet, la mitjana edat era la més, més, la més jove de totes uh, les llistes que hi havia, amb gent amb una altra mirada uh, molt ficada amb, amb una joventut i amb molta gent de la nostra llista que tenia 26, 28 uh, anys i això jo que també donava aquesta mirada de, de, de proximitat i d'entendre el nostre dia a dia amb uh, una mirada políticament possiblement més neoliberal, però que en definitiva el, el que s'hi portava era que entenien perfectament uh, les necessitats de, de molta gent jove. Jo crec que això és el que hem de, de continuar aprofundint. Crec que el fet de que dins mm. de pocs dies ja tinguem la nostra seu ens donarà un punt de trobada i un punt de poder anar uh, a, debatre diferents uh, situacions que es puguin donar. Crec que li cal donar la volta a la gent jove de Moïse de Rei. Crec que uh, ens falten molts elements de, de poder donar més sortida a les seves necessitats. Aquest és un problema gran, eh, és un dels principals problemes que hi ha i crec que és els principals reptes que tenim. I no sé si la situació actual del govern municipal doncs, eh, sabrà fer front a aquestes noves necessitats. Mm -hmm. Perquè entenc, Ramon, que llavors hi ha una plena intenció, <coughs> una plena intenció de créixer com a, com a partit, per tant, que ara Molins no sigui un partit que ha nascut exclusivament per les eleccions del maig del 2023, sinó que hi ha una projecció de, de futur la nostra idea és continuar amb aquest projecte. Creiem, i ho creiem fermament, que realment a Molins de Rei necessitàvem un partit que només fos d'àmbit municipalista. Un partit que li és igual que si vinguis de dretes, d'esquerres, del centre, que si tens un sentiment més castellà, un sentiment més català, però que en definitiva l'únic que vulguis és parlar de Molins de Rey. I aquest, aquest paraigües crec que ha estat molt ben rebut per molta ciutadania. On he dit, escolta, jo aquí em sento còmode perquè no em tidien d'una cosa o de l'altra, i que realment veig que sou gent que el que voleu és debatre sobre els problemes de Molins de Rei i buscar una solució, és igual que sigui de dretes o d'esquerra, la que sigui millor per Molins de Rei. Jo crec que aquest concepte nosaltres el tenim eh, molt, molt entomat i, i, crec que eh, això de cara al futur ens pot donar molt bons resultats. Mai, jo mai, quan estava al govern, tampoc no em plantejava mai si les decisions eren de dretes o d'esquerres. Jo sempre buscava la decisió que fos millor per Molins de Rei i crec que aquest tren és el que ha de continuar plasmant a l'esperit d'Ara Molins. Crec que aquí és on no de ser marge de millora, marge de creixement, eh, i aquí jo crec que en els propers mesos doncs, eh, donarem més d'una volta i d'una sorpresa a moltes de les coses que anirem duent a terme. Perfecte, Ramon, doncs ho hem de deixar aquí, però moltíssimes gràcies per, per ser amb nosaltres i per explicar-nos cap on apunta aquest nou grup municipal que, que segons ens expliques, té bastant de futur a Molins de Rei. Al contrari, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me a Plató Obert una vegada més eh, i gràcies a tu, Aina, també per aquesta entrevista. Gràcies per seguir-nos un cop més a Plató Obert. Seguirem donant veu a més grups municipals per parlar de política i per parlar en definitiva del que passa aquí, a Molins de Rei. Moltíssimes gràcies.